aquesta tarda, una tarda de recuperació del patrimoni etnològic, en primer lloc de la presentació del llibre dels Forts de l'Olivera de Ginebra i en segon lloc la presentació de dos peces musicals que formen part d'aquest patrimoni etnològic i material del qual hi ha hagut a tots els pobles, però com hem recuperat dos d'aquestes peces per a posar-les, doncs, òbviament, deixar-les sobre paper definitivament fixades a la disposició de les futures generacions. Deixeu-me dir com a alcalde que estic molt content d'aquest acte, en definitiva, d'haver pogut arribar fins aquí, no? Jo crec que amb aquest llibre que us fan arribar a les mans, que ha escrit la Judit Vidal, a la meva esquerra, i amb la qual ha col·laborat la Marina Orovich, ha estat un treball conjunt i de col·laboració entre l'Ajuntament de Riba-roja d'Ebre, l'Institut Ramon Muntaner, el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre i, com no, de la feina, i molta feina ben feta que ha realitzat l'entitat Amics de Riba-roja. Amb aquest llibre podríem dir que culminem, arribem a un dels puntals de tota aquesta feina. Recordo que quan vam començar ja fa uns quants anys, per part sobretot en primer lloc de l'Antonio i del Josep Aguilar, jo els vaig comentar que estava molt bé tot el que anàvem fent, tot el que anàvem descobrint, tota aquella informació que anàvem recopilant, però que això s'havia de sistematitzar, se li havia de donar un suport i s'havia de fer arribar a la gent. En definitiva, s'havia de donar a conèixer. I m'ho he sentit dir moltes vegades que només s'estima el que es coneix. Per tant, avui, segurament, quan molts de vosaltres tindreu a les mans aquest llibre, podreu conèixer una mica més Riba-roja, una de les feines i de les indústries que ha hagut aquí al nostre terme municipal, per tant, l'estimarem una mica més. Per la meva banda, res més. Animar els Amics de Riba-roja a continuar treballant. Queda molt patrimoni per descobrir. Tenim un dels grans termes municipals de les Terres de l'Ebre, més de 100 km quadrats, on hi ha el patrimoni repartit de diferents èpoques i on segurament, doncs, òbviament, aquest és un primer pas. Bona tarda i cedeixo la paraula a Antonio Castellví, d'Amics de Riba-roja. Bones tardes, senyor alcalde, senyor Antonio Suárez. Per tant, avui tenim un honor de poder presentar Amics de Riba-roja, poder presentar tot aquest llibre i aquesta qualitat que tenim nosaltres. Amics de Riba-roja, sigui nosaltres, estem, sigui amb voluntat i sigui amb naixut tota aquesta sèrie de... tota aquesta sèrie del llibre, l'assumpte del llibre, per a poder construir tota aquesta elaboració. Per tant, hem tingut, sobretot, tot és en àmbit, perdoneu un moment, que tot això ha vingut d'un naixement de la... ha tingut un naixement. Tot això és per a nosaltres, per recuperar tot el patrimoni del poble de Riba-roja, que nosaltres hem tingut totalment una estima perfectament bé. Bé, continuem, que sigui nosaltres sobre la pedra seca hem tingut un favorable, sigui, intuïció que això era una cosa bastant important. I gràcies sobretot ara de la importància que ens han donat les institucions. Amics de Riba-roja som una institució sense cap ànim de lucre, però sí que nosaltres tenim una orientació de poder arribar a on arribem, sigui el nostre patrimoni, sigui local. Este patrimoni poder difondre sobre el que és la pedra seca, el que és la pedra seca, el que és l'àmbit de les festes locals, sigui de les festes tradicionals. Per tant, sigui nosaltres aquí estem completament indicats sobre aquesta tasca. Igualment, sigui som un grup de persones, que som un grup de persones d'uns 146 socis. I aquests 146 socis tenim 617 seguidors. Actualment, en aquesta recerca dels fons, comença per curiositat
ha començat per curiositat, sí que, Josep Aguilar i un servidor que estic aquí. Sobre després nosaltres s'ha començat a tindre, sí que s'ha... Perdó, s'ha incrementat, s'ha anat incrementant, jo sí que Ramon Puig, Josep Sebastià, i Anna Balasote. Per tant, nosaltres com a, sí que com a associació els estem molt agraïts per la feina que estan fent. Perdó, està ben aquí. Tots nosaltres, els amics de Riba-roges, seguim l'estela que ens ha donat la historiadora, sigui la historiadora senyora Dolores Cabré. Ella sí que ens ha ensenyat la llegat que tenim i per tant ja estem seguint totalment l'estela aquesta. O sigui, per acabar, nosaltres ara li agraïm tot això a l'Ajuntament, li fem un agraïment a l'Ajuntament de Riba-roja, a la Diputació de Tarragona, a l'IRMO, que és l'Institut Ramon i Montaner, al CERE, que és el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, que avui el que tenim aquí de president, que està molt representat de president, el senyor Juanjo Durán, que tenim aquí davant. Moltes gràcies per acudir. I després, moltes gràcies a la Judit Vidal i a la Marina Oronic. Elles són les autores del llibre. Per tant, aquestes han sabut agafar l'essència que nosaltres res han sabut transmetre. Per tant, ens fan molt orgullosos sobre a nosaltres, sobre aquest llibre. També li donem les gràcies a Josep Blanc en la col·laboració de les fotos que han fet el llibre, que són unes fotos magnífiques on vosaltres les podreu observar sobre això. I després, especialment, a tot el poble de Riba-roja. Li donem a tot el poble de Riba-roja perquè sense aquesta implicació que hem tingut i col·laboració que tingui el poble de poder donar-nos instruccions, me surt la paraula ara, sigui verbal, per tant, sigui oral, perdó, que ha sigut oral, han sabut donar-nos aquesta transmissió. Sense ells, sense ella, aquesta implicació no hauria sigut possible a nosaltres de poder ser tota aquesta tasca. Recordo que fa 3 o 4 anys, per dues vies diferents, una a través de l'Antònia Suárez, el vostre alcalde, i l'altra a través de Montserrat Anguera, me va arribar el missatge que escolta, hi ha 2 persones de Riba-roja que tenen molt d'interès en parlar amb tu. Aquestes 2 persones no eren altres que l'Antonio i el Josep Aguilar, que volien parlar-me dels Ports d'Oli de Ginebra perquè els havien dit que jo, que des del CERE, havia estat a la Junta del CERE, estava una mica intentant coordinar o impulsar l'inventariat de construccions de pedra en sec. Bé, finalment això evidentment no vaig posar cap pega, vam quedar, vam venir a casa meva. Jo crec que de bon principi va haver-hi una espècie de feeling que ha perdurat i que continua, espero que continuï durant molt temps. Venien a parlar-me d'un tema d'unes construccions de pedra en sec, i això és un tema que m'apassiona, i m'apassiona perquè el meu poble, a Vilafranca, la comarca dels Ports, tenim una quantitat de construccions de pedra en sec impressionant. Hem fet un llibre sobre el tema, en el qual soc coautor. Hem intentat posar en valor aquest patrimoni, hem fet un petit museu, centre d'interpretació, i tot això, en fi, em dona una certa experiència en aquest tema. Però és que, a més, el tema dels oficis perduts m'apassiona, i per tant no sols he de parlar de pedra en sec, sinó he de parlar d'un procés d'obtenció d'un producte del qual se'n deriva també tota una utilització i que me recordava, no ho sé, l'aroma de l'oli de ginebra d'un flascó que hi havia a casa quan era petit, que encara hi havia a casa quan era petit i que s'utilitzava, diguem, per les nafres o per les ferides, per guarir les ferides dels animals, dels machos, sobretot. Bé,
però, en fi, jo els vaig dir el poc que sabia de l'oli de ginebre, o dels forns d'oli de ginebre, els vaig donar una referència que després vaig veure que els havia estat útil, i és que Eugenio Monesma, dins del programa aquell de televisió que feia d'Oficios Perdidos, havia dedicat un capítol a l'obtenció d'oli de ginebre. Efectivament, vau trobar l'enllaç, vau trobar el vídeo i us vau posar en contacte amb ell, els de Nogueruelas, que havien fet l'obtenció de l'oli i tot. Bé, però la gran sorpresa meva va ser quan un dia vam quedar aquí a Riba-roja per anar a visitar uns quarts forns d'oli de ginebre, l'Antoni, en Josep i l'Antoni, l'alcalde, i em vaig quedar prendat de la quantitat de material que hi havia, de la quantitat de construccions que hi havia. Això em va impactar. Sense tindre massa coneixements del tema, vaig veure que estàvem davant d'un fet important. No? Això us ho vaig trametre, i segurament ho vaig trametre molt bé, perquè no paren d'insistir que va ser aquell dia una mica el desencadenant de tot això. I potser el més important és que vaig suggerir que la conveniència aquesta de declarar els forns béns culturals d'interès local, i ho van fer, o sigui, ells i l'Ajuntament van posar diligència en el tema i es va fer això en rapidesa com a primera mesura per protegir-los. No? A partir d'ahir s'ha iniciat una relació d'amistat i també de complicitats per recolzar els amics de Riba-roja en el seu afant de treballar en aquest tema. Podríem dir un somni de 6 anys, però una vegada tenim el somni ja complert, disfrutarem d'ell llegint-ho i rellegint-ho 24 vegades més, perquè ja ho han fet unes quantes vegades, inclús ho han mirat per la tele, que es veu encara més gran, el llibre este, i és molt interessant. Però a partir d'aquí, com ha dit ja Julio i com ha dit la Judit, no ens parem aquí, volem continuar fent moltes més coses, perquè la veritat se ho val al projecte, i comptem amb la col·laboració, que també ho han dit, de moltes entitats, Departament de Cultura, de la Generalitat, del CERE, de l'IRMU, de l'IPEC, del Servei d'Arqueologia i Paleontologia, la Universitat de Barcelona, la Rovira i Virgili, que estan present aquí, i s'ha d'agrair molt també la seva presència. Hem fet ja un estudi tridimensional, però pensem que no sols sigui un estudi, sinó que sigui poder acabar estos fons, sigui de forma material, física, o bé de forma virtual, senzillament, però donaria a conèixer els que estan inacabats com eren realment. I finalment us convido, una vegada acabat aquest acte, que passeu per la paradeta que tenim allí, on teniu llibres per comprar, i veureu coses del nostre futur immediat, com pot ser la segona festa de l'oli de ginebre, que serà els dies 2, 3 i 4 de novembre, o altres activitats, com poden ser, que ho ha dit també aquí a la taula, recerca arqueològica, això és molt important, ja estem en breu per a fer-ho, i ja s'està fent actualment un treball de recerca per una tècnica, o més que tècnica, que ha fet un curs de museïlització i està fent de donar-li valor a aquest patrimoni que tenim. I com ha apuntat el Julio, seria molt important per Riba-roja que aquest forn no sol fos una visita turística, sinó que fos una aportació, un motor econòmic per a desenvolupament de Riba-roja, tant econòmicament com socialment. Res més, moltes gràcies i a continuar treballant.